t'agrada molt el llúpol és que aprecies els cítrics, els sabors frescos, els sabors a resina. Tens la taronja, l'aranja, la llima, també el coco. Les cerveses llupolades, com el propi nom indica, tenen molt de llúpol, que originàriament es va fer servir per protegir-la contra agents externs, però amb el temps va anar guanyant força a nivell organolèptic. Al principi, sobretot, es feia servir per donar-li un caràcter d'amargor, però ara, des dels últims anys, s'ha posat bastant de moda i a la gent li agrada moltíssim. Les parts més cítriques, més fresques, més tropicals. En definitiva, si t'agraden les cerveses amb punt amargues i tropicals, ets un hophead.